Tens un missatge... nou. Hola, Josep. Soc l'Àngel, de la subvenció. Més! Heu guanyat el concurs. Brian? Está sonando el celular. Brian? ¿Dónde está el problema? Bueno, que estic encallat! Que estic cagat! Curt! Paso básico de capoeira. Son as fúrias del inferno. Somos monstros infernais. Mauli fot una castanya per fer pinya i fent caliu. La pallissa encens motiu. La pallissa encens motiu. I li tallen la perdiu. Bueno, sí, és minimalista, és molt minimalista. Totalment.